en Xavier Cordomí és plaçanoví, barceloní, del barri de la Plaça Nova, que sobreviu enmig de la Barcelona més cosmopolita. Investigador i activista de la cultura popular, ens acull a la Casa dels Entremesos, de la que n'és el director. Dirigeix artísticament els actes tradicionals de la Mercè, Santa Eulàlia i el Corpus. Barcelona es posa al mapa de la cultura popular com a ciutat. Aquí tenim tota la imatgeria, tot el bestiari. Quin secret podíem explicar de quan es va començar a generar tot aquest bestiari? Que s'assembla molt, vull dir que està fet a consciència. Va estar fet a consciència perquè sigui un bestiari de grup. És a dir, malgrat que vam treballar totes les entitats de la coordinadora de Gegants i Bestiaris Ciutat Vella, es va pensar en que tota la mida, tota l'estètica de les diferents bèsties que havien de formar el bestiari seguís, doncs això, unes mides, una estètica, i no fer unes grans bèsties, unes bèsties gegants que quedessin desproporcionades en referència amb els gegants o amb tota la resta del seguici, sinó unes bèsties que quedessin d'acord amb les referents històries que teníem i pels carrers per on havien de passar. És a dir, aquestes figures passant per un carrer del Petritxol, o passant per un carrer de Portaferrissa, o per un carrer del Bisbe, doncs guarden la proporció exacta que han de guardar. Evidentment, si els portem a la Via Laietana, doncs queden unes figures petites, però és la proporció exacta. L'estètica, la mateixa. Vam prendre els referents d'alguns d'ells, els referents gràfics que tenim, antics, però, per exemple, en el cas de la Mulassa, no. Vam tirar pel dret i vam fer una Mulassa amb estètica més, diguéssim, realista, que s'avingués, doncs, per exemple, amb el lleó, que sí que segueix més una imatge de les referències que teníem del lleó, o amb el bou, perquè tot això havia de seguir, diguéssim, després una estructura en la desfilada i, per tant, no havíem de trencar un model tan, diguéssim, estètic com el model, diguéssim, de cada un dels elements i de la composició global de tot el seguici. L'any 87 ja es fa la primera figura, que és el drac, i de seguida es fa la Mulassa, vull dir que són les dues primeres figures que neixen, 87 i 88. La tercera és l'àliga, no aquesta, sinó la primera àliga recuperada que existeix, que després esdevindrà l'arpella. Per tant, ja tenim al cap de 5 anys d'haver fet el projecte i sense que encara tinguem unes festes de Santa Eulàlia consolidades, sense tenir un seguici popular, diguéssim, amb el seu protocol, treballant encara en el model festiu de la Mercè, doncs ja tenim tres peces del bestiari construïdes i d'altres de gegants, diguéssim, evidentment, es va treballant. Això té una mica una aturada, però després rep un gran impuls l'any 92-93, on es fan tota la resta de cop, i que això serveix perquè ja hem creat un model que, com deia, en el seu moment àlgid és el toc d'inici, i totes aquestes figures han de sortir en el toc d'inici. Per tant, ens posem les piles, la víbria, la tarasca, el bou, el lleó, entren en aquest impàs del 92-94, s'acaben de construir totes les figures del bestiari, sobretot perquè ja tenim un seguici endreçat, ja hem estat treballant unes coreografies, ja hem estat treballant unes músiques, ja tenim un moment de posada d'escena de tot plegat, que és el toc d'inici. Per tant, ja comencen a ser necessari que existeixi la figura física. Quin és el primer record de cultura popular? Ens n'hem d'anar gairebé sempre a la infantesa. Doncs sí, clar, evidentment ens hem d'anar a la infantesa i a la festa del barri. La festa del meu barri, del barri de la Catedral de Barcelona, la Plaça Nova, com el seu espai central, i les festes de Sant Roc, que és la festa major, a la qual des de petit és una constant, per tant, estan des del record més darrer que tinc ha estat la festa amb els gegants, el Roc i la Laia, que aquest any fan 110 anys precisament, amb el joc de la cucanya, amb els focs artificials, doncs és el meu record íntim lligat amb tota una història d'aquells matins que en llevava a 4:15 del matí per anar a la Cercavila amb els gegants, amb tots els nens del barri, doncs
demanant pels gegants amb la barretina. Ja de nen es desperta l'interès per la cultura popular? Bé, de fet és un fet natural, va molt lligat amb la festa del barri i amb el que representa la festa dintre d'aquest barri, que és un barri que ha patit unes circumstàncies determinades i que avui en dia la gent, el barri de la Catedral, que el coneix com a barri gòtic, es pensa que és un barri turístic, ho és, un barri de serveis, un barri comercial, pràcticament com si no hi visqués ningú, i en canvi hi ha una població al darrere, una població que cada vegada s'ha anat veient més desplaçada d'aquest centre de la ciutat, ha anat abandonant aquest poble que era el barri, i que en certa manera, doncs, avui en dia la festa significa en cert grau una resistència a no perdre la identitat d'aquest barri. I això ha estat una constant en la meva vida i per tant gairebé l'hem agafat com un estandard, no? Perquè no es perdés aquest esperit dels barcelonins, del centre de la ciutat, els plaçanovins que nosaltres ens diem, doncs la festa de Sant Roc ha estat una eina principal i per això ha estat una constant i d'aquí ha derivat a que jo em pogués dedicar a altres aspectes de la cultura popular. Si ara entrem a la Viquipèdia i busquem Xavier Cordomí, ens surt tota una relació, ja no de publicacions, sinó diguéssim de feines que jo crec que passen literalment per la recuperació de moltes de les figures que tenim aquí i el seguici barceloní com una de les més destacades. Com va ser tornar a crear, recuperar, a vegades recuperar no és la paraula, però sí que estem recuperant perquè estem treballant sobre una cosa que existia, tot el seguici a Barcelona i tornar a crear una consciència de festa en una ciutat tan gran. Bé, que la Viquipèdia expliqui tantes coses no és mèrit meu, sinó el mèrit del pas del temps, diguéssim, que el temps dona temps precisament a fer moltes coses. Jo crec que va molt lligat amb això que explicava, amb aquest esperit de resistència, amb aquest orgull d'identitat. A vegades, des de fora de la ciutat de Barcelona, fins i tot des de fora del centre de la ciutat de Barcelona, hi ha com aquest rebuig de dir, va, Barcelona, no sé què, no saben fer, no tenen, això no és. Clar, això, penseu que quan ets al centre del centre, acabes tenint una pressió molt forta sobre això, perquè no només has de demostrar que sí que existeixes, jo recordo fins i tot que en Huertas Claveria, Celsia, vull dir, en el seu llibre Els barris de Barcelona, parlava de tots els barris i just on és el barri de la Catedral ja ho donava per perdut i deia, això no és un barri, deia, i els que estem aquí dins, si això no és un barri, què som? No? Som uns no ciutadans. Sempre hem tingut aquesta mancança de dir que aquí al centre no es fan coses, aquí a la ciutat no s'han fet coses, aquí a la ciutat s'ha perdut tot, el que feu doncs no correspon a cap realitat, us ho heu copiat, etc. No només amb els altres barris de la ciutat, que sí que dius, aquí sí que és un poble, hi ha altres barris de la ciutat que poden dir aquí sí que és un poble, sinó amb la resta del país. Bé, doncs la feina va dir, nosaltres existim, Barcelona existeix i a través de la seva cultura popular doncs també existim, hem existit i tenim coses a dir. Vam treballar bàsicament en tres festes, que eren les festes de Santa Eulàlia. Pensem que l'any 84 les festes de Santa Eulàlia no es feien a la ciutat de Barcelona, avui en dia és la festa major petita, la festa d'hivern, doncs aleshores no es feia. Vam treballar també el tema de la carassa de Nadal, a Vilanova, al Moro Benani, aquí a Barcelona el Moro Mussa, que feia uns anys que s'havia deixat de fer. Vam treballar amb tot un model festiu de la Festa Major de Barcelona, la Festa de la Mercè. L'any 84 estava pràcticament tot per fer, estava naixent el correfoc, però no hi havia ni seguicis, ni hi havia la imatgeria festiva que existeix avui. I vam treballar amb la recuperació de la Festa del Corpus, també, que també feia uns anys que s'havia deixat de fer, treballar la Festa del Corpus des del seu aspecte més festiu, més light, més lúdic. A més, teniu una herència bestial, perquè clar, parlem de la Festa de Corpus, segurament Barcelona, junt amb altres ciutats, no com podria ser Tarragona, no? Però principalment Barcelona és on neix d'una manera catalana, podríem dir, la Festa del Corpus, i on tenen més història totes aquestes figures. Sí, sí, de fet, la nostra gran, diguéssim, abeurador, no? El nostre pou de ciència, on anem a tots a petar, tard o d'hora, és la processó del Corpus, l'autèntica festa major de la ciutat. La,
la festa del Corpus és una festa urbana, i una festa dels gremis, és una festa d'exhibició, una festa de lluïment, és una festa en què tothom mostra el millor que té i el millor que sap fer. I a Barcelona és una ciutat d'exhibir-se-hi, és una ciutat que li agrada anar a veure que li passin coses pel davant. Aquí tenim dues de les fórmules d'èxit, és a dir, si tens ganes d'ensenyar i hi ha gent que té ganes de veure, doncs el Corpus té garantit que això funcioni a través de la seva processó. Gremis, confraries, aprofitaven la festa per fer els seus lluïments. A més, la festa del Corpus és ara també, però havia estat sobretot la festa on des de Barcelona es creaven coses i s'exportaven coses, és a dir, s'exportaven no només elements, sinó maneres de fer, també. I, per tant, si alguna referència que havíem d'anar a petar a l'hora de treballar tot el que era recuperar o reinventar, que a mi m'agrada més, inventar-nos una nova festa que tingués una marca autènticament allò barcelonina, urbanita, que dirien, urbana, ciutadana, havia de ser el Corpus. I això amb el pas dels anys com ha anat, no? Perquè la Mercè s'ha fet monstre bestial més enllà del tradicional, Santa Eulàlia sí que es conserva més la part tradicional, ara portes la direcció, podríem dir, artística, com funciona el carrer, no? com ha de fluir els actes tradicionals. Bueno, això com es fa en una ciutat tan gran com Barcelona, fent servir el centre de la ciutat on hi ha tanta gent perquè sigui atractiu? Bueno, pensem que l'any 84 estàvem naixent la majoria dels col·lectius de la ciutat de Barcelona. Pensem que la primera colla de diables recuperada a la ciutat de Barcelona és el Ball de Diables del Clot de l'any 77, de l'any 77, però això és un, diguéssim, és una experiència gairebé aïllada. Vull dir, és una flor allà. Sí, el boom de les colles de diables, o diguem del bestiari festiu, no serà ja fins als anys 80. Bé, Barcelona, el tema és que Barcelona són moltes Barcelones, no només hi ha una Barcelona. I per tant hi ha diferents maneres de fer, per tant no podria explicar que un procés únic en el que ha estat en aquests darrers 30 anys de creació d'un model festiu, vull dir, perquè n'hi hauria molts de processos. Perquè, com deia, Barcelona a Ciutat Vella, a la Barcelona Vella funcionàvem amb un ritme, teníem una necessitat de trobar la marca pròpia barcelonina i no pensàvem tant en els barris, que hi ha barris a Ciutat Vella, mentre que altres barris, diguéssim així, pensaven sobretot en trobar la marca pròpia de les seves viles històriques, Sants, no oblidem, Sants, Gràcia, Sant Gervasi, Sant Andreu, Sant Martí, tots havien estat viles i mantenen aquest esperit viu de viles, i per tant, a l'hora de treballar el seu model festiu, van treballar sobre el seu model festiu graciec, sansenc, de Sant Martí, andreuenc, etc. La gent dels barris de la Barcelona Vella, el nostre referent de poble era la mateixa ciutat, és el dintre muralles. Per tant, aquí es van treballar dos ritmes diferents. Mentre a Ciutat Vella estaven treballant per crear un model festiu barceloní, però també això implicava a fer créixer la festa de la Mercè, per una banda, però també fer créixer la festa de Santa Eulàlia, per una altra, com a festa més barcelonina, entre cometes, i per tant estàvem pensant en tot un tema de repensar-nos, de fer renéixer el que havia estat el seguici del Corpus, és a dir, el seguici festiu, amb coses de manera semblant del que podia estar passant a Tarragona, per exemple, però això ho pensàvem amb la gent del centre de Barcelona, vull dir, perquè quan buscaves implicacions amb la resta dels districtes, doncs, diguéssim, estàvem per altres feines, com era lògic, Això després va comportar algun problema, problema que sortosament avui en dia estan superats. Per què? Perquè doncs, en els barris com el Clot, o com Sants, o com Gràcia, doncs estàvem pensant, evidentment, en treure al carrer aquell esperit vindicatiu del ser del Clot, o de ser de la Vila de Gràcia, o de ser de Sants, i per tant treballar doncs, en fer el drac de Sants, en fer els gegants de Sants, els castellers de Sants, o de Gràcia, o de Sant Martí, o del Clot, o de Sant Andreu.
Per tant, eren dues maneres de fer feina. A Barcelona Vella partíem sobretot dels col·lectius que ja existíem anteriorment de la democràcia treballant la cultura popular, és a dir, comissions de festes de barri, parròquies, gent que sí que en certa manera havíem conservat tot el tema de gegants, de les festes de majors i de més, i en altres barris doncs, incorporaven nous col·lectius amb molta vitalitat, com eren les associacions de veïns, els esplais, les mateixes escoles es començaven a implicar. Per tant, naixien dos ritmes diferents. Una vegada consolidat una primera costra del model festiu, a través de les festes de la Mercè, amb una proposta ja molt clara, amb una estructura de matí de festa major, amb un seguici que ja estava començant a estructurar-se, amb una diada castellera amb un cert prestigi, amb actes tan singulars com el Correfoc, que estava esdevenint un acte d'èxit. Que naixia aquí. I que també s'exportava, com la processó de Corpus, i que des d'aquí es començava a exportar, és a dir, començava a crear model, millor o pitjor, però creava model. I amb un acte històric, però que també creixia amb molt d'interès i molta importància a l'estil anem a mostrar el país, que era la cavalcada, doncs tenia un model suficientment potent com perquè tota la ciutat també s'acabés implicant. I això està clar, sobretot, amb el naixement de moltíssims col·lectius de cultura popular, no només a la Barcelona Vella, que ja hi eren, sinó a tots i a cada un dels barris de la ciutat. I això jo crec que va ser un model d'èxit perquè, per una banda, vam buscar, evidentment, emmirallant-nos alguns models que ja existien, però buscar la marca Barcelona, la singularitat barcelonina, això per una banda, i per una altra banda vam buscar el integrar les diferents Barcelones, és a dir, que en aquest model, aquest equilibri, és a dir, mentre que hi havia un model central, que era el model barceloní de la Barcelona Vella, el model històric, per dir-ho d'alguna manera, però no podíem oblidar que hi havia altres Barcelones i que hi havia altres maneres de treballar. I amb això és evident, per exemple, amb el Correfoc. De tota aquesta, podríem dir, trajectòria, amb què creus que és el més important? Amb quin missatge et quedaries del que ha passat a Barcelona en els últims anys? Bueno, jo... La nostra... És complicat, ho entenc. No, però sí que voldria. Sí? Perquè això ja ho portaria a la reducció, Faríem una reducció de tot plegat i diria... Hi ha molts anys de feina, de molts col·lectius, de moltíssima gent, de milers de persones, que en percentatge després amb el total de la població són molt pocs. Jo diria que en un poble de 200 habitants, quan es fa la festa major, 180 hi participen activament i els altres 20 s'hi deixen caure. I allò és important a tota la ciutat, és un fet, un esdeveniment que per tot el poble doncs, és el millor que està passant en aquell moment, o és l'únic que està passant en aquell moment. En una ciutat, o fins i tot en una conurbació com Barcelona, hi ha 80, 100, 120.000 persones que estem treballant als col·lectius de cultura popular, però clar, no deixem de ser un 7, 8, 10, 12% de la població. Per tant, si per una banda hem aconseguit en tots aquests anys que aquest 12% de la població s'ha fet un lloc, en els altres 100 de la població hem donat a conèixer què és allò que es fa a la ciutat, doncs ja és molt. Ja és molt, perquè la ciutat té moltes propostes i es fan moltes activitats. Si reduïm, diguéssim, a l'essència de tot això plegat, és a dir, si a més amb tot això hem aconseguit de que Barcelona no sigui coneguda o també sigui coneguda per la seva cultura popular, doncs també és molt. I sobretot, el que patim molt els barcelonins és que se'ns consideri de que hem fet una feina amb rigor, que hem fet una feina amb negada, difícil a vegades, molt difícil, perquè les coses en una ciutat on te passen tantes coses és molt complicat, és complicadíssim. Visualitzar-te al llarg de l'any doncs costa molt, de visualitzar-te al llarg de l'any, i a vegades el simple fet de portar aquesta marca de Barceloní doncs més que una virtut sembla que sigui haver-te de fer perdonar d'alguna cosa. Si hem aconseguit doncs, aparèixer en el panorama,
doncs això és important. Si hem aconseguit a més que tots aquests col·lectius de gent, de moltíssima gent, de milers de gent de Barcelona que estan treballant la cultura popular abnegadament, silenciosament, patint les administracions, doncs també ja hem aconseguit molt bona cosa. I sobretot això, doncs, que hi hagi aquest reconeixement, com el que deia jo abans al començament, no? Potser en el meu barri, que és un barri turístic, un barri que la gent diu, el barri gòtic, per anar a passejar, doncs quedem, com deia un sociòleg de la Universitat de Lisboa, quedem 283 plaçanovins, és a dir, gent del rovell, del rovell, del rovell, 283 en aquest milió i pico de persones, doncs si algú diu existeixen, doncs ja és prou, existim. La Casa dels Entremesos és el reflex tot l'any de la feina feta a Barcelona, des dels barris al centre del centre. La plaça de Sant Jaume és l'epicentre de les festes barcelonines, creades i pensades com a bons hereus del Corpus barceloní, el primer del país.